Va conèixer vostè el senyor Trepat? Sí, perquè ell passava molt gradinant. Com el recorda? Un bon senyor, i tant. Ell parava, si convenia, a parlar amb el treballador i escolta, jo pot això, millor que ho facis així, que agafat el partit, jo ho havia vist, això. I després vaig ser a la festa que li van fer l'homenatge, que li van donar la medalla d'Albert del Treball. No, escolta, un gran senyor. Com la recorda, aquesta festa? Molt bona, molt maca. També hi va anar amb la seva senyora? Sí. Va anar amb dos de festes. Primer aquesta, que la van fer a la Vella, a Fàbrica Vella, i llavors en van fer una altra, que és que el motiu de l'altra no em recordo per què va ser, que la van fer a la nau nova de l'altre costat. Però la primera van ser Palment, molt maca, i tot ben arreglat, i escolta'm, i tant. Com recorda el senyor Fermí Cucurull? El senyor Fermín no parlava massa amb la gent, però ell passava molt. Jo el recordo molt bé, perquè jo la primera entrevista la vaig fer amb ell per entrar. I bé, molt bé.